Us saludem en aquest espai de tertúlia de la Rambla que oferim diàriament per Penedès Televisió, que també podeu escoltar a Ràdio de Franca a primera hora del matí, 8:45, en directe i després amb reposicions tard de vespre o nit. Ja sabeu que poden succeir coses al llarg del dia i que potser algú que ens vegi o ens escolti pensi, home, per què no parlen d'això que ha passat? Doncs no ho parlem perquè ja estava enregistrada prèviament. A 8:45 del matí, això sí, en directe, i avui que és dimarts, en participació d'en Josep Arasa. Bon dia, Josep. Bon dia, bona hora. Xavier Montoliu, benvingut, bon dia també. Gràcies, bon dia. I la Masha Garcilaghe, benvinguda. Què tal? Gràcies per acompanyar-nos a tots tres, com sempre. I ja sabeu que per escalfar motors, tot i que amb vosaltres potser no cal, però vaja, per donar motius de tertúlia, el que fem és repassar la portada dels diaris i anem a fer-ho tot seguit. Anem a veure algunes portades, quatre concretament, i la primera que us oferim, suposem que tot seguit, o d'aquí uns instants, de moment encara no la tenim a punt, però ja us avanço, en principi, ha de ser aquesta del diari El País que veiem aquí en portada. I en El País, entre altres qüestions, ens parlen de les eleccions a Turquia i ens diuen que Erdogan està a un pas de retenir tot el poder a Turquia. Que això potser pot ser una sorpresa, ara en parlarem, per nosaltres, per als que estem aquí i havíem vist les informacions fins abans d'ahir. També en la portada d'aquest diari, entre altres, podem destacar un altre dels titulars que ens explica que Brussel·les aixeca la seva previsió de creixement per a Espanya. Aixeca vol dir que creu finalment que potser serà una mica més del que havíem previst inicialment. Anem a una altra portada de la premsa del dia d'avui. En aquest cas anem a la portada del Punt Avui, que ens parla d'aquesta malaltia de l'ELA, però en aquest cas de la legislació. Diuen que estan encallats en l'ELA perquè hi ha una modificació de la legislació per millorar les cures adequades, que diuen porta un any encallada en el Congrés de Diputats. I també no podia faltar la fotografia aquesta de Barcelona ahir a la tarda amb aquesta celebració multitudinària. Diuen que hi ha les ganes de tornar a celebrar els títols. En aquest cas eren dos els títols que se celebren, dues lligues, la del Barça masculí i la del Barça femení, que també val la pena destacar-ho. Anem a una altra portada, en aquest cas La Vanguardia, que també ens presenta aquesta fotografia de les celebracions de les rues del Barça. Diuen justament això, Barça rua amb dues ànimes. També, però, en aquesta portada de La Vanguardia ens apunten que el PSOE prova d'esquivar la pressió del PP per les llistes de Bildu. I, d'altra banda, un altre titular que és més petitó, el trobem a la dreta, però que també volia assenyalar, que és aquest de que la Comunitat Europea eleva la previsió de creixement del PIB a Espanya, però qüestiona el dèficit. És un afegit que amb l'altre titular que hem comentat no havíem trobat. I, finalment, intentem buscar sempre alguna portada internacional i la que hem triat avui és aquesta, que, la veritat, us he de confessar que no hi entenc gens de turc, no puc traduir gaire cosa, però sí que veiem les fotografies dels dos líders que estan en aquesta recta per governar el país. Aquest diari es diu Hürriyet, suposo que ho pronuncio bé, i en tot cas el que sí que assenyala el diari, que és el que hem sabut i que jo us comentava que potser ens pot suposar una certa sorpresa des d'aquí, és que hi haurà una segona volta, que caldrà aclarir qui és el que manarà més a Turquia a partir d'ara. Va dir el president, però si és en el cas actual, més que el president és el que mana, o sigui, només n'hi ha un que mana, no? En fi, comencem justament per això, si us sembla, pel fet aquest que comentava, que vist des d'aquí, potser ens ha sorprès que Erdogan continuï manant, o pugui continuar manant, perquè les sensacions que teníem amb les informacions que rebíem el divendres és que això gairebé ja era passar pàgina. No sé si és el cas vostre. Les informacions que havíem rebut, jo vaig mirar les notícies i semblava, veies un míting del rival d'Erdogan, ple de gent, aplaudint, fent cors, i dius, home, aquest guanyarà. Però Erdogan hi té molt a perdre, té tota la família, tot el poder econòmic està en mans de la família Erdogan, per tant, diguem-ne que suposo que fàcil no serà, i fins i tot en el cas de que hi hagi alguna opció de desplaçar-lo del poder, el que jo, per exemple, personalment em temo és que fàcil tampoc no el deixarà el poder, és a dir, no ho posarà fàcil en el... Sí, és un... Sí, completament d'acord. No és el fet que puguis guanyar les eleccions, sinó el traspàs de poder. Potser després estan entredit, perquè realment, com apuntava, si heu visitat Turquia, jo he anat diverses vegades, i és un país que m'agrada a nivell inclús de... Realment veus que és com un... En fi, és com el Kaiser alemany de l'època, no? D'alguna manera, bueno, és un...
un personatge que va més enllà de les eleccions. Sí, a més ell ha apostat molt pel tema d'introduir Turquia en el, no, en el panorama, sí, en el panorama mundial. A nivell estratègic, Turquia té un paper molt rellevant i costarà que canviï, no, la persona que fa aquest pont, no, entre Europa i Àsia, no? La política que ha seguit Erdogan per mi és molt comparable amb la de Perón a l'Argentina. Es diu una dicta blanda, que podríem parlar-ne, que ha trencat fins i tot el laïcisme que fins aquest moment, o fins fa uns anys, tenia la Turquia, deixada pels seus fundadors, i ha agafat i ha fet una política molt propera als estats islàmics. A la vegada, com tu dius, el fet geopolític de la ubicació amb una guerra a Ucraïna i ser el pont cap a Rússia, li dona un protagonisme que fins i tot, segons alguns observadors, l'han portat a manipular certament les eleccions. Sí, possible, clar, no ho sabem, jo no puc assegurar-ho, però el que és evident és que l'Erdogan actualment és una figura mundialment molt important, no? Per molt que ens caigui bé o malament. I pensava, jo la veritat és que pensava, que el tema del terratrèmol, la gestió del terratrèmol, li passaria més factura del que li està passant. Bueno, ho veurem, la segona volta tampoc té un enemic anterior que utilitza molt bé, que són els kurds. Sí, evidentment. I més que el terratrèmol podia o no podia tenir incidència, crec que la guerra de Síria, on ha actuat i han mort molts turcs, podia ser important dintre les eleccions, i veig que no. Té que veure. Justament per això jo estic encantat que ens hagueu fet aquesta anàlisi d'Erdogan i de la situació de Turquia, però jo pensava més en el fet que us deia, que vist des de fora, o sigui, vist des d'aquí, veient les notícies d'aquí, et fas una idea d'uns resultats electorals en un altre lloc, que després, quan veus els resultats, dius, ostres, no em quadra. Això, per exemple, si ho recordeu, ens va passar a tots els europeus, almenys els d'aquí, amb les primeres eleccions del Trump. De Trump, sí, sí. Que va dir, ostres, com ha guanyat aquest paio? Però si ahir deien que estava a punt de perdre. Sí. I els europeus deien, aquest home no guanyarà. Sí. I resulta que va i guanya. Aleshores, ho dic per això, perquè... I ara que estem justament en campanya electoral i estem... potser cal analitzar a cada lloc, o potser anar a cada lloc i parlar amb la gent per veure què pot passar allà. Perquè si ho vius des de lluny i des de fora, dius, ui, aquest perdrà. Aquesta impressió la tenies per informació occidental o des d'allà? Exacte. Aquí està la qüestió. És a dir, l'anàlisi ve dels que estem aquí o dels que viuen allà. Clar, si l'anàlisi la fem des d'aquí, et pots equivocar. No estem gaire acostumats a consumir informació d'origen, eh? Sí. És a dir, normalment jo, per exemple, pel que em toca, evidentment, de la guerra d'Ucraïna, consumeixo informació d'origen, però per les eleccions a Turquia, també en funció de Rússia, sí. En funció de Rússia, sí. Però, en general, no tenim tendència a anar a les fonts, no? I encara que vagis a les fonts, no oblidem que de cada 10 paraules que s'envien, 7 són d'agències nord-americanes. I aquesta dada és importantíssima a l'hora de saber el que opinem. I en aquests moments hem focalitzat la guerra de Sudan, però ens hem oblidat totalment de la del Iemen. I la del Iemen cada dia està, hi ha morts. Cada dia és una guerra importantíssima. I se n'ha parlat. Ni se'n parla. Avui cada dia més la premsa internacional funciona des d'agència. I molts periodistes no han estat mai en el terreny de on es parla. I també s'hi basen, evidentment. Sí, sí, es basen en les informacions d'agència que, evidentment, estan molt manipulades. El periodisme ha baixat molt de sou i, a més, d'ingressos. Si sempre i quan entenguem el periodisme com a paper. El paper no es ven, la publicitat sobre paper no rendeix, i aleshores el periodista es queda en el despatx escrivint sobre allò que li diuen que existeix, ja. No sobre la realitat. No estaria... No entrarem a la intel·ligència artificial i preguntarem a veure què passarà, no? No entrem a aquest tema perquè si no tindríem la tertúlia ja del matí ja, la faríem al voltant d'això, no? Però bueno. Però sí que és cert que, per exemple, en aquestes eleccions municipals que ara s'acosten, pot ser que ens sorprenguin resultats a alguns altres llocs, municipis que no hi som, que no hi vivim,
i que ens dona la sensació des d'aquí, des de lluny, dius, allà, allà segur que guanya tal, o allà deuen guanyar qual. I després resulta que veus els resultats i dius, ostres, com és que aquest poble guanya bueno, aquesta, segurament el pes aquesta de la, força de les persones no, que factor, estan allà, no? Hi ha un factor sí, d'aquestes eleccions municipals que cap estudi d'opinió està portant, que totes diuen en capçalera de que guanyarà tal persona, és a dir, l'incidència de la persona per sobre de l'incidència del partit. Però això amb les un municipals... desprestigi, sí, sí, amb un desprestigi dels partits com el que tenen, quina és l'incidència d'aquest desprestigi de partit sobre les eleccions municipals? No ho està sabent llegir enlloc, excepte un estudi que s'ha fet ara a Barcelona, que ja ens dona els nivells d'abstenció arrel de tot això. Bueno, en general, les municipals ja hi estem una mica acostumats, de que estan per sobre dels partits, de estan per sobre dels partits les persones, i, no? I crec que no jo t'estic dient el contrari, no. Que en aquests moments no sabem quina és la incidència d'aquest desprestigi dels partits en les votacions. A Barcelona s'estima que encara hi ha... A Barcelona encara s'estima que hi ha un 30% de la societat barcelonina que no sap a qui votarà. I que, mentre abans era el 5% de la població el que decidia a última hora, en aquests moments s'estima que hi ha que serà el 28% que no sap de la població a qui votarà o si votarà. Aquí a Vilafranca, en aquest cas, segons algunes estadístiques, estem parlant del 48% de la gent que no sap a qui votarà, si votarà, si votarà en blanc, sí, sí, nul. Per tant, això pot ser, ara és aventurar-se molt, però pot ser una indicació de que potser l'abstenció serà més alta en aquesta ocasió. Això tothom hi està. Quan no saps a qui votar, al final dius, bé, doncs no vaig a votar. Jo no sé què aquestes, fer, no? De totes formes, jo que... És a dir, aquí vull reivindicar el tema de les eleccions i que sí. La gent després que vagi a votar... Nos queixem. Vinc d'un... És a dir, jo, vosaltres, sí, clar, però jo vinc d'un país on jo encara vaig enganxar les eleccions d'un sol partit i que, diguem-ne, no servien per res, és a dir, no... No, la democràcia no funcionava, no existia, per tant era un règim totalitari, per tant teníem una opció. Des d'aquí, sense fer política, val la pena anar a votar. Un no sé què, per tant, evidentment la democràcia, per molt coixa que sigui, s'ha d'exercir i des de la ciutadania s'ha d'exercir. El que passa és que, ostres, jo aquesta campanya m'he trobat una mica amb la sensació, que jo ho comentava ara quan hem arribat a fora micròfon, que veig els candidats, però tots, com una mena de producte d'intel·ligència artificial. Carai. Com un robot, allò que se n'arriuen a la competència... Però estàs parlant d'aquí? No es pot parlar d'aquí. En general. Allò que s'enriuen a la competència... Què vols dir? Que van a la seva... Sí, no, és simplement... No vols dir que no hi ha robòtic... debat, no hi ha contrast. Bueno, però, és que nosaltres en tenim culpa d'això també, perquè suposo... És a dir, hi ha una mena de missatge unidireccional... Però és dir, jo no sé si el format de la campanya electoral no s'ha quedat una mica obsolet, no? Jo crec que el fet ve donat perquè té que haver-hi molts pactes a nivell de molts llocs. És a dir, no apuntaves Barcelona, ja no entrarem en temes més locals, i a partir d'aquí hi ha una no agressió a nivell general en campanyes una mica lineals, com apuntaves, no? I el tema va una mica per aquí, no? Però el ciutadà hi és, allà, diguem-ne. Sí, sí, sí. Però quina confiança pot tenir el ciutadà en un partit d'entrada que ahir deia blanc i avui dic negre? I quina confiança pot tenir els seus líders? No oblidem que l'estat espanyol es vota pràcticament a tots els consells, els grups, les gestions polítiques de totes les autonomies, i un president inclús del govern que avui diu faré 50.000 pisos, l'endemà en faré 23.000, ara en faré etcètera, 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 que aprofita aquests moments per anar-me als Estats Units perquè així em veuran i sortiré més a la flora. Això em sembla que li ha sortit. Ell ja no podia gestionar això. Va ser un regal. Evidentment. Però són d'aquells elements que sempre et fan agafar i posar interrogants a moltes coses, sobretot el dels pisos. No em digueu que no ha sigut realment, no hi ha d'oportunisme, ha sigut d'aquelles mentides consentides que saben que el Sareb
qui consenteix les mentides? No, no hi ha ningú, no hi ha cap element que pugui distorsionar la mentida. D'acord. I ha sigut tanta la mentida del president del govern fins al regidor de la cantonada, que, com dèiem abans, el nombre d'abstencions serà molt superior, perquè i cada vegada serà més. Això ho tinc en compte. Bueno, guanyarà el que mobilitzi el seu grup, els seus grups i els seus votants fidels. Els seus, és a dir, jo això del tema del míting, és a dir, els seus, jo de vegades em sorprèn, no? Perquè dius, els seus ja els té. Clar. Els que van allà amb la bandereta o sense, dius, ja els té, d'acord. Aquests que no hi van amb la bandereta, o van amb una altra bandereta, o no hi van, però ja saben el que... Llavors jo dic, ostres, d'alguna manera, quin discurs fa canviar o quin discurs atrau un vot que dubta o un vot que diu que no anirà a votar, no? Això és el que, diguem-ne, a mi d'alguna manera em provoca una certa curiositat. Jo penso que els indecisos van a la part extrema, se'n van cap a un cantó, en fi, jo crec que els indecisos són al final els que no voten o han votat o no tenen, no es venen representats, van a aquells partits, diríem, fora... Pinturet. Si tu ets un indecís i sents la campanya, sents el míting o sents els anuncis electorals, que jo aquest any els he trobat, bueno, he sentit els de Barcelona, que són els més... Bueno, els que els he trobat tan ridículs per tots. És a dir, tenen un nivell de... És a dir, ofenen la intel·ligència, eh? Sí. Els heu sentit, els anuncis electorals? Sí. A mi m'han sorprès, eh? Però no deu ser casual, jo penso que no deu ser casual, perquè aviam, hi ha molta gent al darrere que prepara les campanyes i alguna cosa ho deuen fer expressament. És que baix per aquí, evident. Allà on és on te vaig, per què? El nivell de l'elector... Per què ha passat? El nivell de l'elector és molt baix, culturalment. Portem molts anys amb fracassos... Josep, l'elector som tots, eh? Nosaltres també ho som, eh? Ara m'estàs dient que tinc el nivell baix. El nivell de l'elector... El nivell de l'elector, si em permets que pugui acabar, gràcies, doncs el nivell de l'elector cada vegada és més baix. És a dir, la persona que ja està convençuda, aquesta no la mobilitzaràs, com deia ella. I la persona que és abstencionista és molt difícil de mobilitzar. Llavors, el que queda al mig és un sector de població que sí que va a votar, però va a votar, doncs, per unes motivacions cada vegada més banals. No va votar per un programa que ja s'ha vist, que ja no té ni valor per falta de lectura, o perquè fins i tot ja no existeix aquest programa. Sí, exacte. Aleshores, va a votar per aquella imatge que aquest senyor em cau bé perquè em viu al costat de casa, perquè l'he vist, perquè és parent... Aquest raonament el compro a nivell de generals o de comunitat, inclús, però a nivell local... A nivell local, molt més. Jo crec que hi ha coses per fer i millorar a les ciutats i que et diguin que dins de les promeses electorals i les possibilitats reals, si tu analitzes el que t'estan dient que faran, pots veure si tenen sentit el que diuen, no? Clar, estic d'acord amb tu que per entrar en aquest anàlisi tens que tenir una mica d'informació i tens que estar una mica preparat. Jo crec que cada dia més, com la compra per impuls, la gent vota gairebé per impuls, per aquests indecisos al final votaran per... Mira, al final voto per aquest perquè em sembla que això, però sense entrar en anàlisis del que faran. Llavors entrem en els impulsos. Clar, exactament, és dir... Els indecisos cada vegada són més primaris. No, però potser... Sí, però potser aquells indecisos s'agafaran, no tenen un anàlisi del per què, sinó diran, mira, saps què? Mira, aquest és guapo. Sí, cau bé. Bueno, ja està, i farà el vot impulsiu perquè darrerament... I estrem, és com la botiga, que entrem i comprem per impuls i en funció de, no? Sí, i és cert. El problema és de l'impuls. Del moment nostre, com estigui aquell dia, si tinc ganes de votar, mira, fa sol, vaig a votar no sé qui. És cert que sempre hi ha hagut un vot impulsiu, però mai com ara. Hi havia hagut un desprestigi del polític i de la política, perquè s'ha anat corrompent el propi sistema. Sí, el sistema democràtic, és que és molt greu. No, el sistema constitucional de l'estat espanyol. No només és aquí. No, però més a Àustria. La situació és bastant diferent. No només és aquí. Bueno, depèn. L'extrema dreta té un pes importantíssim, sí. Sí. Allà on vull arribar jo... I no passa, al final, mira, és un país... El moment que passa això, que amb això, diguem-ne, el tema dels impulsos hi estem d'acord, és a dir,
què és el que fan malament? És una pregunta retòrica. Què és el que fan malament els partits, digue-li tradicionals, digue-li d'esquerres, digue-li de centre-esquerra, que no arriben als impulsos d'una gran part de la població que després se'n va a votar extrema dreta, per exemple. És a dir, és clar, però això no passa aquí, això passa a altres països més greu que aquí. El problema, aniríem molt enrere, fa bastant més de 40 anys, després de la Segona Guerra Mundial, ens estem trobant de que la socialdemocràcia comença a prometre coses que no vol, no pot accedir-hi. I després, dintre d'aquesta dinàmica, abandona el marxisme, amb el que ja ha perd tot el referent, més o menys ideològic, que li donava un cert poder. Aleshores, a partir d'aquí... No es pot abandonar el marxisme. A partir d'aquí... No, explica'm això. A partir d'aquí ja... A partir d'aquí ja no... No estem parlant de la Unió Soviètica, estem parlant del marxisme. A partir d'aquí no li queda ja un suport ideològic i va mentint de tal manera que... I em permeto llavors fer un cas que, si em permeteu dos segons, explicaré el cas de l'Espanyol i el Barça, amb tota la sortida del jovent, o una bona part de jovent, cap al camp. No ho vaig veure. Perdó, jo tampoc ho vaig veure, però després he anat seguint. Jo sí, però... Avui, ser d'extrema dreta és el més guai, és el més revolucionari per al jovent. I d'aquí podríem treure molts motius per als quals Josep, és això. Josep, m'has tret de la llengua, que anava per canviar una mica de tema. Anava a parlar, com ha sortit el tema dels impulsos, amb més impuls que l'altre dia, que abans d'entrar al camp de futbol, déu-n'hi-do. Però clar, no és només jovent, eh? Jo vaig veure la gent i no eren joves, hi havia gent gran, eh? Totalment. Dintre d'aquestes dinàmiques impulsives, l'extrema dreta ha sabut agafar un discurs. Avui és el més guai. I aquí podríem parlar d'escoles, que no hem sabut explicar el franquisme, que no hem sabut explicar el recurs de l'extrema dreta. Home, el futbol és el camp abonat, Però entenguem que el més guai d'avui, per uns sectors de jovent, és sobretot, però que... no només de jovent. Jo és que això... aquest tema generacional no hi estic d'acord. Senyors, m'agradaria apuntar... Parlem del tema de la sí, no, malaltia de l'Espanyol Barça. Sí, però també lliga amb això. És dir, tot ve hi ha la destrucció de la classe mitjana. Tot ve, i amb això el futbol i en tot. És dir, la gent que estava en la socialdemocràcia, estem en el mig, bueno, el que tu vulguis vestir. Això s'ha dinamitat. Ja, cada dia hi ha gent que té menys recursos i gent que té més recursos. I tota aquesta massa de gent que estàvem pel quil mig o estem pel quil mig, doncs vas cap als extrems. I això ho traslades inclús al tema de les eleccions i al tema de la vida quotidiana, no? I el tema de l'altre dia que van sí, també, també. O sigui, de... Sí, bueno, a veure, això... Vols dir? Això, Això ja és... Jo no sé si un... Jo no crec que sigui això, no? Però d'alguna manera sí que realment ser guai ser d'extrema dreta. Pues no sé si serà guai, no sé, però com has dit però, tu, has apuntat... Des del meu parent, no? El fet puntual, si entrem al fet puntual, que teòricament... O sigui, amb els fets van ser lamentables. El tema és que, segons sembla, hi va ser una provocació. Bueno, no, allò va ser una provocació o no va ser una provocació? No, o una qüestió premeditada i que la pots trobar... A veure, estava pactat entre Mossos, Barça i Espanyol, n'hi havia un tema, per si guanyava la Lliga el Barça aquell dia, com va passar, doncs fer una celebració, doncs, o no... Estava pactat, crec que estava pactat, perquè si us doneu compte, després les declaracions del Xavi al moment del Joan Laporta va ser en aquest sentit, traiem ferro al que va passar. Per què treus ferro al que va passar? Perquè d'alguna manera entenc que n'hi havia... Que això no treu de que van ser un fet totalment lamentable, la invasió del camp, que no té sentit, això per damunt de tot. Però bueno, sí que realment amb els grups extremistes ultras, com pot ser aquest cas de l'Espanyol, doncs això és una feina que té que fer el propi club per erradicar totalment aquest tipus de... Jo que no crec que... Això és una manifestació dintre d'un context. No és l'única manifestació que quedessin que no. A por ellos. Vull dir, és un resultat que els estem veient a França, que han de córrer cuita, anar a pactar tots els diferents moviments perquè no surti Le Pen, extrema dreta, presidenta. Estem veient manifestacions d'aquestes molt arreu. Estem trobant-nos que el qui dona més il·lusió perquè dona més acció
és l'extrema dreta. De sí, tota però manera, jo pregunto per jo crec que el fet puntual... Deixem anar el fet puntual de l'altre dia, perquè és que si reflexionem tant a lo gran, doncs no parlem d'aquell cas, no? I és que, clar, jo estava acostumat a veure a Sud-amèrica, i no crec que sigui per l'ultradreta, que els camps de futbol es feien en renous i saltava la gent del públic al camp i els jugadors correcuita, algun jugador havia sortit estomacat, no? Però aquí jo no ho havia vist mai. O sigui, és el primer cop que veig que gent del públic, molta gent del públic, no una persona, dues persones, centenars, 200, 300 del públic entren al camp per estomacar, o se suposa, no crec que anessin a abraçar els jugadors del Barça. Ni a tallar la gespa. I això a mi em sembla... Jo no ho he vist mai, em penso, no ho recordo, en un camp d'aquí de l'estat. De primera divisió, no. I el crit de por ellos et sembla bé, doncs? No sembla bé, les coses. Però em refereixo que encara que se li vulgui treure ferro... És el més preocupant, el por ellos, que el fet del... Greu, o sigui... No, és més greu. Per mi, el por ellos, del públic, no dels cens que van saltar, sinó... de l'altra gent que va alentar això, que no el fet puntual de que també la gent assaltada aquesta que tal. Són qüestions de forma. Efectivament, és a dir, a mi em preocupa més. Bueno, hi ha una certa agressivitat en general, no? És a dir, aquí es pot, és a dir, sense entrar amb el, a veure si dreta, esquerra i tot això, fins i tot, en general, en el comportament hi ha més agressivitat, d'alguna manera, és a dir, tant agressivitat verbal, que les xarxes, evidentment, amb això no ens ajuden gens, ans al contrari, com també agressivitat de comportament diguem-ne, de... social, no?, d'alguna manera. A veure què passarà, no? Seria llarg, Però hi ha una desaparició... que pot haver-hi o no, ja veurem. Hi ha una desaparició dels valors. Hi ha una desaparició total dels valors, començant pel propi sistema. N'hi ha d'altres de valors. Sí, n'hi ha molts més. Substitució de valors. Hi ha una desaparició dels valors tradicionals en el qual et trobes que la veritat, la propietat, van canviant i han desaparegut. Es fa una llei d'habitatge fa 4 dies en el que els desnonaments, les ocupacions, etc., han distorsionat el sentit de la propietat que era tan tradicional. Jo tampoc no hi posaria tots els de llons. És a dir, valor tradicional o no, a mi personalment m'és igual si és tradicional o no. El que hi ha d'haver-hi són valors de convivència. Valors de convivència, és a dir, si és tradicional o no tradicional, si és el que teníem sempre o no teníem sempre, això d'alguna manera va canviant, evidentment. Ara, que hi ha una mena de buits molt importants en el tema de la convivència, tant verbal com social, diguem-ne, i els comportaments agressius, torno a repetir, que no sé d'alguna manera això, vosaltres ho enteneu molt més, per què han augmentat d'aquesta manera, això sí que hauríem de mirar. Són les desigualtats. A partir d'aquí és el... Les desigualtats sempre n'hi han hagut. Sí, però en aquests moments... Estem vivint... Sí, però la informació, com la gent està molt al dia de tot, o sigui, les xarxes... El fet que no puguem explicar-ho vol dir que, esclar, són processos que passen ara i els estem assimilant. Que abans tot anava més lent, tot és més ràpid. Els estem assimilant. I a més una utilitat que hi està donant el propi sistema en aquestes situacions de canvi de valors. És més senzill agafar i tolerar l'ocupació que no pas fer pisos. És més senzill agafar i permetre la mentida dels propis polítics abans d'exigir-los honradesa. Senyora, se'ns esgota el temps, ho hem de deixar aquí per avui, però en tot cas, si anem a fer ara un cafè, sacarina... Parlem d'Eurovisió. Sacarina o no? Amb sacarina o sense sacarina? Ja sabeu que l'OMS encara resulta que no serveix ni l'estèvia ni la sacarina. Sense res. A tots tres, moltes gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres que ho deixem aquí per avui, demà hi tornem. Tornarà en Joan Beumala també amb més tertúlia per tots vostès aquí a la Rambla. Que passin un bon dia. Adéu-siau.